Amb aquest acte públic d'explicació del balanç de la legislatura i de signatura del decret de convocatòria de les eleccions, he volgut ressaltar la importància i la solemnitat d'aquest moment. Han estat 4 anys d'exercici estable de les nostres facultats d'autogovern que s'afegeixen a les més de 2 dècades anteriors de normalitat democràtica. Aquesta ha estat una legislatura fèrtil en producció legislativa, com correspon a un país que s'acaba de dotar d'un marc estatutari i competencial reforçat i renovat. La meva actuació com a president i l'acció que ha desplegat el govern en el conjunt l'hem planificat i dut a terme tenint en compte en tot moment 3 idees bàsiques: la gent, el país i el bon govern. És el mateix que dir els catalans, Catalunya i la Generalitat. Des del primer moment ens han ocupat i preocupat unes quantes dèries essencials, grans vectors que han orientat i mogut la nostra actuació. De manera esquemàtica, aquestes constants són, en primer lloc, i no necessàriament per ordre d'importància, Barcelona i la seva indissociable realitat metropolitana. En segon lloc, l'equilibri del país en el seu conjunt. En tercer lloc, el garantir que les oportunitats de progrés i la millora de les condicions de vida arribin als 7,5 milions de catalans i catalanes. I en quart lloc, la preparació del país per a un futur econòmicament més complex i competitiu en el món global. Soc conscient que la sentència del Tribunal Constitucional dificultarà l'assoliment de la plenitud de l'Estatut que vàrem acordar i votar l'any 2006. Però mantinc el meu compromís d'assegurar la realització plena de la voluntat expressada per al poble de Catalunya. I estic convençut que aquesta és la voluntat de la majoria de les forces polítiques catalanes, sigui quin sigui el seu objectiu final i el seu model d'autogovern. Reivindico amb orgull aquesta manera d'exercir el lideratge, com a alternativa a altres tipus de lideratges més personals o personalistes. Catalunya no pot dependre d'una sola persona, com tampoc no pot dependre només del seu govern. Em sento orgullós d'haver assumit la responsabilitat després del president Maragall i d'haver assolit la presidència amb el suport de les forces que van signar l'acord d'entesa. Podeu estar orgullosos i anar amb el cap ben alt. Som el govern de Catalunya, que ha fet un gran servei al país, que està fent un gran servei al país. No som el guirigall del tripartit que diuen alguns. Som el govern d'entesa, insisteixo, el govern de Catalunya. Aquest no és el lloc ni el moment per a especulacions sobre el futur, però sí que us demano, especialment als membres del govern i de les formacions polítiques que li han donat suport abans de signar el decret de convocatòria, que us comprometeu a fer un exercici que voldria que us prenguéssiu gairebé com una exigència i un deure democràtic, que expliqueu i defenseu amb orgull i passió l'obra del nostre govern, que demostreu que creieu profundament en tot el que hem fet, col·lectivament, solidàriament, i que no us amagueu de reconèixer els errors que hi han estat, perquè reconèixer les equivocacions ens legitima més encara per reclamar amb el cap ben alt tot el que hem fet i hem fet bé amb un únic objectiu, que és servir a Catalunya. Visca Catalunya! Gràcies. Senyores i senyors, a continuació el molt honorable senyor José Montilla i Aguilera, president de la Generalitat de Catalunya, signarà el decret 132/2010 de 4 d'octubre de convocatòria d'eleccions al Parlament de Catalunya i de la seva dissolució.